The look of love, it's in your eyes, a look your smile can disguise. The look of love, yeah, is saying so much more than just words could ever say. And what my heart has heard, well, it takes my breath away. I can hardly wait to hold you, feel my arms around you. How long have I waited? Waited just to love you. Now that I have found you, you've got the look of love. It's on your face, a look your smile can erase. Be mine tonight, yeah. Let this just be the start of so many nights like this. Let's take a lover's vow and then seal it with a kiss. I can hardly wait to hold you, feel my arms around you. How long have I waited? Waited just to love you. Now that I have found you. To hold you, feel my arms around you. How long have I waited? Waited just to love you. Now that I have found you, don't ever go. I love you so. Acte primer. De com viure a sobre d'un femer pot esgarrar la felicitat. Salut! Aquest ponx baixa sol, Caterina.
De la teva boca sempre surten elogis. No, de debò, hi has posat alguna cosa? Que no, ja m'he posat més brandi. Ja el mateix de sempre. Pots comptar, jo trobo que hi has posat més brandi. És estrany que la senyoreta Obsta no hagi arribat encara. Sí, bé. Aquest matí he passat per la redacció del diari. Estava molt enfeinada, com sempre. No t'ho hauria de dir perquè és un secret, eh? Però està escrivint un monogràfic sobre el teu marit. I ho sap, en Tomàs? No, esclar, perquè és un secret. Pensa que si la publicació coincideix amb la temporada d'estiu podria ser un bon reclam publicitari pel nostre balneari. Seria bo per tots. Sí, i guanyaríem una mica més. Peter! Endavant, no t'esperàvem. Deixa'm un calde, quina sorpresa. Bona nit, Carlaxa. Bona nit. Bona nit, cunyada. Ah, veig que tens companyia. Sí. Home. Des que en Tomàs dirigeix el balneari, sempre tenim gent a casa. Convidats. No sé pas què feien tots aquests per entretenir-se tot aquest temps que hem sigut fora. Un bon, senyor alcalde. No, gràcies. Com que no? No, de veritat. Va, passa sol. No, de veritat. Jo té pa i mantega, només. De veritat. A la llarga és més saludable i no és tan car. No et pensis. En Tomàs i jo estirem més obres que la manga. Ja ho sé. És a casa en Tomàs. És el despatx. Oh. Encara treballa. Encara treballa? Vostè sí que treballa, es laxa. Oh, a jornada completa. Aquest deu ser ell. Us prego que em perdoneu, però m'han entretingut a l'impremta. Passa, Obsta, passa. Suposo que heu vingut pel ponx. Intentem gaudir el màxim de l'hospitalitat de la família Stockman, senyor alcalde. M'han dit que el meu germà s'ha convertit en un prolífic col·laborador de la veu del poble. Sí? A vegades té la bondat d'escriure pel nostre diari, així que té alguna idea formada sobre alguna qüestió. Ah, ja veig, ja. Llavors, Ítica? No, ja m'està bé que faci saber les seves idees formades. I personalment no tinc res en contra seva, senyoreta Obsta. Ah, no? No, la veritat, ni tampoc contra del seu diari. Al cap i a la fi, aquesta ciutat gaudeix d'un magnífic esperit de tolerància. Mm. Som tot un exemple de civisme, malgrat que vostè a vegades ens en fa dubtar. Va, llegi pau. Tenim una força comú que ens uneix a tots. El balneari. Exacte, es laxen al balneari. Tenim un balneari magnífic. No hi estem d'acord. Sí. No hi esteu d'acord, senyoreta Obsta? Sí. El balneari és l'eix de la nostra vida municipal. Sí, en Tomàs diu el mateix. Pensar que el vam inaugurar fa un parell d'anys, els diners plouen a dojo. Sí. I hi ha més vida al carrer. I com més va, més puja el valor de les cases. Sí, i els diners plouen a dojo, eh? Això ja ho dic, estimat Eslaxa. L'Estòndon pensa el mateix. Ah, sí? També s'ha format una idea sobre aquest tema? Bé, es tracta d'un article recomanant el balneari i explicant-ne els seus beneficis per la salut. Sí, en Tomàs és incansable quan es tracta del balneari. Per això el vam anomenar director. I s'ho ha pres com un assumpte personal. Què vols dir? Res, és una manera de parlar. De fet, va ser ell qui va tenir la magnífica idea de posar-lo en funcionament. No és així? I tant. Ah, sí, va ser ell. Em pensava que jo també hi havia tingut alguna cosa a veure en tot aquest assumpte. És clar que sí, Peter. En Tomàs sempre ho diu. Ningú ho nega, senyor alcalde. Tothom sap que vostè el va posar en marxa, senyor alcalde. Però que la idea original va ser del seu germà. Sí, és veritat. La idea va ser seva. Ell sempre n'ha tingut d'idea. S'ha passat la vida tenint-ne. Però a l'hora de fer funcionar les coses... Ah! Cal gent d'una altra mena, senyoreta Obsta. Apunta, Obsta, exacte. Un poix? Sí, un poix, sí. És fantàstica la gent que ve de pagès, eh? No se'n poden estar a fer el barroer. Balneari! Això sí que és una sorpresa, senyors Laxa, i de les grosses! Cada dia el tenim a casa de l'home. Hola, tantes. Home, ja he vingut. Pita, quina alegria. Home, jo ja me n'anava. No vols un pont? No, jo ja me n'anava. Pots i tots. Pots i tots. Pita, va, seu. Un dia que tenim. Seu, Pita, relaxa't una mica. Va, seu. Senyor Laxam. Ningú de casa meva, senyora. Em tornes a deixar. Peter, els tens aquí cada dia. Ai, sí. No puc negar-me una mica d'alegria. M'he hagut d'estar tant de temps, quan vivia allà dalt, ara que he tornat amb vosaltres, és com tornar a ser casa. M'agradaria que poguessis quedar una estona i conèixer més bé l'Obsta. No, si ens coneixem. Per cert, Catrina, ha arribat el cartell? Catrina, tens un vas d'aigua, sisplau? Un vas d'aigua per ser l'alcalde? Va, Catrina! Posa-li calent. No. Precisament ha sigut la senyoreta Obsta que m'ha dit que escriu sovint per la veu del poble. Sí. Bé, quan tinc alguna idea formada sobre alguna cosa, trobo que és la nostra obligació, com a intel·lectuals que som, compartir el coneixement amb la gent que ens envolta.
Tu també ho fas, Peter, en certa manera, però des de la política. Sí, suposo que sí. Finalment, tots dos hem aconseguit dedicar-nos a la nostra ciutat. D'ençà que el balneari va tirar endavant, sabia que era el moment adequat perquè tornessis. I sempre te n'estaré agraït, Peter. M'ha dit que has escrit un article molt bo parlant del balneari. Sí, sí, però de moment m'estimaria més que no es publiqués. I ara per què? Però si diu que em parles molt bé. Subratllant-ne les virtuts per la salut tant dels pacients com de l'economia de la nostra petita ciutat. Sí, en circumstàncies normals, sí. Però encara no puc parlar-ne. Home, Tomàs, per favor, em sembla molt misteriós tot això. Si alguna cosa no funciona com a president de la Junta, jo ho hauria de saber. Peter. No, Tomàs. Potser no és res, Peter. Potser no és res. Quan sigui l'hora ja en parlaré. Molt bé. Però vigila, Tomàs. Sempre has tingut certa tendència a anar a la teva. Escolta, Manera. Adéu, senyor alcalde. L'alcalde no estava gens de bon humor aquest vespre. És el seu estómac, no paeix gaire bé. A mi, com a directora de la veu del poble, sí que no em pot paer. Em pensava que t'hi entenies bé. Bé, només ha estat una treva. Per què venen eleccions? Justa! Eleccions! Aquesta és la paraula que sembla que ho canviï tot, eh? Però amb moderació, eh? Jo sempre he estat partidari de la moderació. Sí, sobretot amb el poc. A toma, Que hi torna a eleccions? Home, d'aquí poc, no n'estaves al corrent? Ah, no, jo no m'hi fico en aquestes coses. Home, però Catrina, la política municipal que et deu interessar ser la cunyada de l'alcalde. Jo m'hi perdo. Catrina, però votar ho hauria de fer tothom, de totes maneres, no? Fins i tot la gent que no hi entén. Ah. No perdeu de vista tanmateix que el pobre Peter és un home solitari, sempre de casa a la feina, de la feina a casa, i a sobre, amb aquest te infernal i aigualit que se'm passa colla avall... Carta pel doctor Stockman! És una carta important? No ho sé, fa dies que espera amb neguit el cartell. Ui, vigila, Catrina. Potser la dona d'un nou ric vol venir a engreixar les arques del balneari. Pobre, aviat tindrà massa feina. I tant. I què bo que serà? En acabar la feina et sents tan deliciosament cansada. Ai, sí. I això és bo. No, és bo, això. Es dorm tan bé després. I pots comptar. Catrina, Catrina, es confirma el que jo vaig vaticinar. Catrina, n'estava tan convençut, ara sí que em sentiran. Això ens ensenya que els homes anem pel món carregats de sentències, però més secs que una talpa. Què vols dir, això? Tothom assegura que aquesta ciutat és un lloc molt saludable, oi? Sí, és prou evident. Un lloc excepcional. Un lloc que mereix ser recomanat sense reserves. Doncs, voleu saber què és aquest balneari tan esplèndid i tan recomanable i que ha costat tants diners? Voleu saber-ho? Sí, clar, Tomàs. Què, Tomàs? Un femer! El nostre balneari. Us dic que tot el balneari és un sepulcre emblanquinat. Un perill gravíssim per la salut. He detectat que l'aigua del riu està contaminada i que aquesta podridura desemboca a la platja. On hi ha els anys. Exacte. I també d'on agafem l'aigua que bevem. Com em pots estar tan segur d'això, Stockman? Ja fa temps que sospitava alguna cosa. L'any passat es van donar certs casos estranys de malalties entre alguns pacients que venien al balneari a reposar. En aquell moment vaig pensar que potser ells incubaven la malaltia i que durant la seva estada al balneari s'havia manifestat. Però aquest hivern vaig decidir examinar l'aigua també com fos possible i vaig enviar-ne unes mostres a la universitat. I a la carta hi ha els resultats. És la prova de l'existència de substàncies contaminants dins l'aigua. L'aigua de la nostra ciutat és perjudicial per la salut? Absolutament. I què penses fer? Posar-hi remei. És possible, doncs. Cal que ho sigui. O si no, més valdrà que enderroquem el balneari. Perquè ara mateix no serveix per res. No podem permetre's la nostra riquesa, Tomàs. Sense el balneari els comerciants estarien perduts. I per què ho tenies tan amagat? Què volies? Que es posés a pregonar-ho per tota la ciutat sense tenir-ne la certesa absoluta? Tomàs, d'on prové aquesta contaminació? Això encara no ho sé. Així doncs... Tenies raó quan vas fer aquella moció escrita oposant-te a les obres. Però ningú em va fer cas. Ni tan sols la veu del poble, estimada Obstak. Ara mateix escriuré un informe afegint-hi els resultats de l'anàlisi per la Junta del Balneari. Ara sí que m'hauran d'escoltar. Tomàs, em permets que faci un petit article sobre aquest descobriment? No ho sé. Potser seria prudent esperar una mica. Esperar? El poble ha de saber-ho quan abans millor.
Pel que dius, ja portem un any de retard? Sí, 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 això és veritat. El doctor s'està convertint en l'home més important de la nostra ciutat. Sort en tenim d'ell. Voleu dir que no li hauríem de retre un homenatge? Per mi, cosa feta. Necessita fonaments més forts que qualsevol mentida. Estimat Peter, disculpa'm abans que res per haver dut a terme aquesta investigació sobre la possible contaminació de les aigües del nostre balneari d'una manera tan reservada. Coneixent com conec el teu temperament, ara deus estar arrufant les celles. Però, quan acabis de llegir l'informe, estaràs convençut de les raons del meu secretisme. Tingues en compte, Peter, que els científics necessitem, per fer la nostra feina un temps, que els interessos econòmics mai no ens donen. Com pots veure per tu mateix, l'anàlisi demostra que l'aigua està contaminada per un excés de crom. Intueixo que prové de la fàbrica de Mollerau. Per aquest motiu, doncs, cal exigir una nova canalització i la suspensió d'alguns dels serveis del balneari fins que no siguin realitzades aquestes urgents modificacions, tal com detallo en l'informe adjunt. Llegeix-lo amb atenció, Peter. Una abraçada del teu germà, Thomas. Home, si és la meva sogra, què hi feu aquí tant d'hora? És veritat o no? Sí, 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 esclar que sí. Però com ho sabeu? M'he trobat la meva filla sortint de casa de l'alcalde. Estava molt orgullosa de tu. Ah, sí? Sí. He pensat que em volia enredar. Però pot que veig, és veritat, oi? Totalment, però seieu, seieu. Mai hauria imaginat que juguessis una mala passada com aquesta al teu germà. Què voleu dir? Així doncs, diu que s'hi han ficat unes cuques a la canonada de l'aigua. Sí, sí, més o menys, sí. I que n'hi ha moltes de cuques aquestes, un munt! I que ningú no les pot veure, oi? No, ningú. Només tu! Encara no te n'havies sentit a dir cap de tan bona com aquesta, Stockman. No aconseguiràs que l'alcalde s'ho empassi, això. Ja ho veureu. A mi em van fer fora de l'Ajuntament, aquests malparits. Així que em sembla molt bé això que fas, que n'aprenguin. I si aconsegueixes que l'alcalde i els seus amiguets en surtin malparats, regalaré, sense pensar-m'ho ni un minut, 100 corones als pobres per Nadal. Ben fet que faríeu. Ja saps que no tinc gaires quartos, jo. Però si et surts amb la teva per Nadal, em recordaré dels pobres. Quan he dit? 50 corones? Bon dia. Passa, passa, passa. Aquesta també està ficada en això de les cuques? Què voleu dir? Sí, també hi col·labora, sí. Sortirà al diari tot. Molt bona, gendre. Molt bona. Resulta que no es creu ni mitja paraula del problema de les aigües. Ah? Parlàveu d'això? Sí. I segur que has vingut pel mateix. Sí. Thomas, he estat pensant molt en l'article que vull escriure. Per tu, que ets metge i home de ciències, aquest assumpte de les aigües és que has tancat, no? Vull dir que no tens en compte que hi ha més coses que hi van implicades en tot això. De què parles? Ahir deies que l'aigua està contaminada. Sí, sí, sens dubte. Però que desconeixes l'origen d'aquesta contaminació. Bé, ho intueixo. I així ho faig constar l'informe.
que els residus de la fàbrica de Mòlega no són la causa. Jo penso, amb perdó, que ve d'un aiguamort diferent. L'aiguamort on es mou i es podreix tota la nostra vida municipal. No sé de què parles. Tomàs, tots els assumptes de la nostra ciutat han anat a parar a mans d'una trepa de funcionaris. Tots no ho són de funcionaris, eh? Hi ha alguns d'entre ells que treballen molt bé i que són molt hàbils i lúcids. Quina habilitat i quina lucidesa van demostrar quan van decidir instal·lar la conducció de l'aigua, sí, que ens porta tants problemes. En això van cometre una estupidesa enorme, jo ja ho vaig dir, però ningú va voler escoltar-me. I et recordo que ni tan sols la veu del poble va voler publicar ni una sola nit. Ara el que importa és el problema de les aigües. I he vingut aquí per dir-te que he decidit fer-me càrrec de l'assumpte. A través del diari? Sí. Quan vaig accedir a dirigir la veu del poble, la meva intenció era trencar aquest cercle de càrrecs rebellits que s'han fet els amos del poder. No em jutgis malament. No sóc. No sóc més ambiciosa ni més egoista que la majoria de les persones. Vinc d'una família humil i, com imagines, he tingut l'oportunitat de veure allò que més incomoda les classes superiors i penso que un periodista té l'obligació d'aprofitar qualsevol bona ocasió per informar i donar veu a aquells que no en tenen, a les classes oblidades. En els cercles polítics, d'això se'n diu subversió, però jo en dic llibertat de pensament, i és el pilar sobre el qual sempre he volgut edificar el meu diari, Tomàs. Endavant. Perdona, endavant. Us interrompo, eh? No, no, passa, passa. Us buscaves? Volia parlar amb les Tomàs. Passa, passa. Endavant. Sí, sí. Tens la ferma decisió de posar remei al tema de les aigües? Sí. He vingut per dir-te que defensaré aquesta causa amb totes les meves forces. Però, a veure... Com a president de l'Associació de Comerciants, Tomàs, gaudeixo d'una forta influència sobre les classes mitjanes, tan sovint oblidades per les nostres autoritats. Sí, ho sé, senyor Slaxen. De fet, ho sap tothom, això, però a veure, no cal entendre la necessitat... Comem molt bé les nostres autoritats locals, eh? La gent que mana no acostuma a acceptar fàcilment les propostes que no persegueixen els seus propis interessos. Per això considero que no estaria gens malament que els comerciants organitzéssim una petita manifestació. A veure, un moment. Ei, em ensenya moderació, eh? Jo sempre he estat partidari de la moderació. Considero que aquest problema de les aigües és de vital importància per a les classes mitjanes. Tomàs, el balneari s'ha convertit en una mina d'or. I vull donar tot el meu suport a aquest projecte i no em costaré gens... Tenir la confiança pública en cas de passar angúnies. Confiança pública? Home, no està malament comptar amb la majoria, oi? Les autoritats sempre són una mica ronces a l'hora de posar-se a treballar. Déu me'n guardi de censurar-les, eh? Demà les burxarem des del diari. Ja, però res de violència, hosta, res de violència. Ensenyi moderació, que si no, no anirem enlloc, eh? Bé, Tomàs, ara ja saps que la classe mitjana et recolza, eh? La inconmovible majoria et fem costat. Hosta, acompanyo l'imprenta. No. Encara em queden un parell de coses per fer. Què me'n dius? No et sembla que ja és hora de sacsejar tanta deixadesa, tanta ambigüitat i tanta covardia? T'estàs referint a ell. L'Slaxen és un de tants enfangats en aquest aiguamort que et deia abans. I com ell, la majoria de persones d'aquesta ciutat. Vol quedar bé amb tothom per tenir-ho tot ben controlat i al final ningú tira endavant. Me'n vaig al diari a escriure l'article. Però no publiqui res abans no hagi parlat amb el meu germà. Està bé. Però si no vol atacar el problema de fons... Com pots pensar això? Si fos així, et deixaré publicar l'informe que li he fet arribar. I autoritzaràs? Fil per randa. Mira. Aquí el tens. Però ja veuràs com tot anirà bé. Ja ho veurem. Sens dubte. Ja saps que la teva mare mai ha estat gaire rigorosa pel que fa al tema dels residus.
i les inspeccions pertinents sempre han cedit a les seves amenaces de tancament. Durant molts anys ha estat l'única font d'ingressos d'aquesta ciutat. Doncs ara les coses hauran de canviar. No li farà cap gràcia quan se n'assabenti. No. I a tu? A mi? La fàbrica fa anys que dona feina a mitja ciutat. Feina i diners. I ara resulta que és la pròpia fàbrica qui li treu a l'altra meitat la possibilitat de prosperar. Què vols que et digui? No, no em fa cap gràcia. I no s'hi pot fer res? Pel que fa al balneari, haurem de fer les reformes immediatament. I pel que fa a la fàbrica, les autoritats hauran de prendre mesures. Ho sento, Katrina, però no ho puc passar per alt. No t'ho ha demanat? Ni espero que ho facis. Thomas, si les coses han de canviar, més val que sigui a partir d'avui. Nosaltres ho puguem veure. Ei, Peter. Hola, Tomàs. M'he llegit el teu informe urgent sobre el balneari i les seves aigües. I què t'ha semblat? Primer de tot, quina necessitat tenies de fer totes aquestes investigacions a la meva esquena? Tota. Mentre no tingués la seguretat. Ai, creus que ja la tens? Naturalment. No t'has llegit l'informe. I tens la intenció de fer arribar aquest informe a la junta del balneari? Alguna cosa haurem de fer, Peter. Molt bé. Entre d'altres coses, dius que estem enverinant els clients del balneari. Sí, esclar. Com ho diries, si no? Home, no ho sé, home. L'aigua està enverinada, Peter. Contaminada, digue-li com vulguis. I l'administrem a pacients que paguen fortunes per recuperar la salut. I també sospites que la contaminació prové de la fàbrica de Mòleda. Ja està confirmat. Com que està confirmat? Els residus de la fàbrica de Mòleda en són la causa. Peter, aquests residus es filtren al subsol i n'incrementen la concentració de crom. Crom? El crom és un element que està en la matèria. Que la seva forma trivalent no és tòxic, però quan es transforma en crom hexavalent, per efecte d'aquestes altes concentracions, és molt perillós, Pina. Hi ha estudis que demostren que el contacte perllongat amb aigües contaminades per crom pot arribar a ser cancerigen. I les nostres aigües superen els 0,06 micrograms per litre per mes. Si et fixes en els grans... Ja s'ha dit que cal fer una canonada nova que desviï les aigües que venen de la fàbrica. És això, no? Exacte. Molt bé. Aquest matí he buscat un pretext qualsevol per parlar amb l'enginyer municipal. I així, mig per riure, li he dit que potser de cara en futur que li he fet totes aquestes modificacions. Què vols dir, mig per riure? Un moment, Tomàs, et pots imaginar quant ens costaria fer totes aquestes modificacions? 200.000 corones. Tant? Les obres duraran 2 anys, pel cap baix. 2 anys? I què fem del balneari mentrestant? Tancar-lo? O creus que tindrem algun client si corre la veu que les aigües són perjudicials per la salut? És que ho són, Peter. I tot just ara que tenim gairebé un 100% d'ocupació durant tot l'any, Tomàs. Hi ha ciutats veïnes, ho saps perfectament, que reuneixen les condicions necessàries per convertir-se en centres termals. No creus que s'aprofitaran per atraure tota aquesta veu de clients? Vaja, jo crec que sí. I nosaltres què fem? Si tanquem el balneari seguint les teves exigències... No són les seves exigències. No, sí que ho són, sí que són les teves exigències. En el teu informe exigeixes, cito textualment, cal exigir una nova canalització, sí? M'ho has dit o no? Sí. Molt bé, doncs si fem el que tu dius, hauràs aconseguit arruïnar a la teva ciutat natal. Jo? Arruïnar? És gràcies al balneari que la nostra ciutat gaudeix d'un futur digne i pròsper. El teu informe no m'ha convençut. No m'acabo de creure que les aigües estiguin tan podrides com dius. Doncs pitjor que ho estaran aquest estiu amb la calor. No, jo crec que has exagerat considerablement i... intencionadament. Ho sento, el teu informe no m'ha convençut que ens amenaci un perill tan devastador. L'informe és exacte. I tu has entès el problema perfectament. El que passa és que no ho vols admetre, perquè vas ser tu qui va decidir l'emplaçament i la disposició actuals del balneari i les seves aigües.
És justament això el que no vol reconèixer. Va, què penses, que no té ben calat? Deixo pel meu prestigi, ho faig única i exclusivament pel bé de la ciutat. Tomàs, Tomàs, és importantíssim que el teu informe no arribi a la Junta del Balneari. Més endavant no pateixis, d'acord? Ja trobarem la manera, tu i jo, sense fer soroll, de fer totes aquestes modificacions, de veritat. Però ara, ara mateix, per res del món això ha d'arribar a les orelles del poble. Ja no es pot evitar, Peter. Hi ha massa gent que ho sap. Qui ho sap? Qui ho sap? Espero que no sigui aquella agitadora de la senyoreta Obstler. Doncs sí, la veu del poble ja s'encarregarà de fer-te complir amb les teves obligacions. Però tu no t'has plantejat quines conseqüències pot tenir això per tu? Per mi? Sí, per tu. És que tu ni te n'adones sempre aquesta mania de publicar qualsevol idea nova que tens, qualsevol idea bona, formada, que tens, apa, a fer-ne un pamflet. Doncs sí. Què passa, que no puc expressar amb llibertat les meves idees i opinions si aporten una mica d'aire fresc al pensament de la nostra ciutat? Però en quin moment tu decideixes en com i en què ha de pensar la gent de la nostra ciutat, Thomas? En quin moment tu decideixes això per ells? La gent de la nostra ciutat no necessita ni el teu aire fresc ni les teves idees noves. La gent de la nostra ciutat va ben servida amb les idees bones i provades que té. I ho dius així, sense embuts. Ho veus? Ho veus? Sempre et tanques en banda quan les coses no són com al senyoret li agradaria que fossin. Sembla mentida que hagis oblidat que és a mi a qui deus el càrrec de director mèdic del nostre balneari. Vaig ser l'únic que tenia dret. L'únic? Vaig ser el primer a dir que la ciutat reunia les condicions ideals per disposar d'un centre termal. El primer i l'únic. No! I vaig lluitar per aquesta idea durant anys. Escrivint sense parar. Escrivint! Escrivint! Només escrivint! Però vaig ser jo qui va tirar endavant aquest projecte. Cal alguna cosa més que pamflets per avançar, Tomàs. I per fer les coses que s'han de fer i saber quan s'han de fer. Al marge de tot això, ja veus que aquí al mig hi ha conflictes polítics que afecten a tota la ciutat i a mi també. Per tant, com a alcalde seu, per aquest motiu, seré inflexible amb les meves exigències. Així com tu ho has estat amb les teves, eh? Com que has estat prou imprudent esbombant-ho tot a la veu del poble abans d'informar-me a mi, i aquests homes aprofiten l'ocasió per fer tot el soroll que poden, és precís que desmenteixis avui mateix el teu informe. Jo? De quina manera? Cal suposar que després de noves investigacions arribaràs a la conclusió que el problema no és ni de bon tros tan perillós com t'havies imaginat a primer cop d'ull. Això és el que vols que faci? Sí, i faràs pública també la teva confiança en la Junta i en la seva capacitat per adoptar les mesures necessàries davant de qualsevol possible deficiència. Peter, vols que et doni la meva opinió personal sobre tot aquest afer? En qualitat de funcionari no tens cap dret a opinió personal. Cap dret? No. En qualitat de funcionari, cap. Com a persona privada, sí, evidentment, digues el que vulguis, d'acord? Però com a treballador del balneari no pots donar la teva opinió personal sobre aquest assumpte. Ara resulta que com a metge i científic que sóc, no puc expressar amb llibertat el meu punt de vista sobre les coses d'aquest món. Sí, Thomas, sí, digues el que vulguis, amb excepció del balneari. T'ho prohibim. Qui m'ho prohibeix? Jo! Jo t'ho prohibeixo. I tu m'has d'obeir. Com a superior teu i com a president de la Junta que sóc. Així que he de fer una declaració pública per desmentir. És absolutament necessari. I si no obeeixo? La Junta farà córrer una divulgació per tranquil·litzar l'opinió pública. I jo seguiré escrivint contra vosaltres. Mantindré el que he dit i demostraré que tinc raó. I què fareu llavors? La Junta t'acomiadarà. Què? En quin motiu? En quin motiu? Em sembla que és prou evident el motiu. Thomas, et vols carregar la principal font d'ingressos de la nostra ciutat. Però si tota ella s'està enriquint gràcies a l'aigua podrida. Però com pots parlar així per favor de la ciutat que ens ho ha donat tot? Que ens ha vist créixer, Thomas. A veure, Peter, per favor, tens l'atreviment de... Per favor, Peter, tu t'has llegit l'informe i saps que tinc raó. A què et serveix la raó si no tens el poder? De què et serveix? Ja saps el que has de fer. Donaré llum verda a la veu del poble perquè publiquin l'informe que tens damunt la taula del teu despatx i ja veurem en mans de qui està el poder. Thank you.
100%. De com l'escola de la vida ens ensenya a tenir por. Si em permeteu que us ho digui. Te l'has llegit de mal a baix? Si l'alcalde no fa seva la proposta del doctor Stockman, l'associació de comerciants se li tirarà al damunt. I jo hi seré el cap gran, eh? Però, per altra banda, si se la fa seva, haurà de barallar-se amb els accionistes del balneari perquè es grati les butxaques per pagar totes aquestes modificacions. No m'agradaria trobar-me a la seva pell. I amb les eleccions que es van acostar. Serà una bona ocasió per mesurar la seva fusta com a alcalde. La nostra ciutat té davant seu un futur excitant i necessitem polítics que sàpiguen estar a l'alçada. No corris tant, no? Sembla que ja el vulguis executar. En aquests últims anys, no ho sé, l'alcalde ho ha fet prou bé. I més val que segueixi així. He parlat amb l'Estocman fa un moment. Sí? Volia saber si estaria disposada a publicar un parell o tres d'articles que té al cap. També sobre el balneari? No ho sé, no m'ho ha dit. Estava molt exaltat, ja el coneixes. No parava de dir, és com tirar a terra una cosa vella, obsta, una cosa porta l'altra. Vigila, obsta, no et deixis enlluernar pel seu entusiasme, que ja el coneixem aquest, eh? Slaxen, un diari independent s'ha de comprometre amb el seu temps. Sí, i també amb aquells comerciants que paguem la publicitat amb el qual es manté. Bon dia. Bon dia. Bon dia. No esperàveu veure'm aquí, oi, senyoreta Obstat? No, la veritat. Què voleu? Heu parlat amb el meu germà? No. No. Vaja. Bé. En Thomas té pensat presentar un informe a la Junta del Balneari sobre unes suposades deficiències de les instal·lacions i suposo que us n'ha fet arribar una còpia. Què em dieu, ara? No en sabeu res. Alguna cosa he sentit a dir. Ah, bé. I què penseu? Veureu, jo no en soc cap entesa. Ja. Però la fareu publicar. A una persona tan important com el Thomas, el doctor Stockman, no se li pot pas negar. Sí, que hi hauria d'anar passant. Segui. Sí, clar. Sí, senyora Tosta. Es laxen. Va, es laxen. Sou un home de seny. I com a president de l'Associació de Comerciants també teniu una gran responsabilitat envers la gent de la nostra ciutat. Sí, una mica, sí. No dubto que coneixeu perfectament els sentiments de la majoria. Heu imaginat el sacrifici que suposaria per la gent de la nostra ciutat fer aquestes modificacions tan suposadament importants? Per la gent de la nostra ciutat? Pel balneari, voleu dir. Segons una estimació provisional, les modificacions necessàries pujaran a 300.000 corones. I l'Ajuntament, evidentment, no disposa d'aquests diners. Però la Junta del Balneari es farà càrrec d'aquestes despeses. No, Slaxen, la Junta del Balneari tampoc disposa d'aquest capital. Esteu segur d'això que dieu? Totalment, senyora Tobstan, sóc el president. Els inversors privats preferiran abandonar el balneari abans que arriscaré més diners. I jo em veuré amb l'obligació, com a alcalde, si la nostra ciutat no vol perdre la gallina dels ous d'or, a prendre decisions excessivament impopulars per fer front a aquesta despesa. La decisió de l'Ajuntament no deu pas ser que la ciutat se'n faci càrrec. El que esteu dient, senyor alcalde, és que aquests diners hauran de sortir de les butxaques dels contribuents. Doncs sí. Sí. D'on han de sortir els recursos, si no? L'Ajuntament no pot assumir aquest esforç econòmic i la Junta del Balneari, evidentment, tampoc. Per tant, si algú vol fer aquestes modificacions tan importants, bé caldrà que les pagui. Al cap i a la fi, qui més se'n beneficia és la pròpia ciutat. El pitjor de tot és que ens veurem amb l'obligació de tancar el balneari durant un parell d'anys. Tancar? Totes les instal·lacions, totes, durant 2 anys. 2 anys? Sí, és el temps que durarà unes hores pel cap. Això és un cop mortal per la nostra ciutat, no se'n refarà. No, es laxa, un moment. No. Si es tanca el balneari durant 2 anys... Desgraciadament això no ho predic, però què? No. Què us penseu, que seguirem vivint del turisme si algú els hi fica al cap que les aigües de la nostra ciutat estan podrides? Si algú els hi fica al cap que vivim sobre un femer? Tot plegat són suposicions del doctor Stockman.
Jo, amb la millor voluntat del món, no m'he pogut convèncer del contrari. Unes substàncies que només ell ha pogut detectar. Es laxen l'informe, diu clarament. I aposta, nosaltres fa molts anys que bevem d'aquesta aigua. Molts? I jo no veig pas que estiguem contaminats. Però el doctor fa referència... No pensa seguir donant suport a un cas com aquest. Si aquests rumors s'escampen pels carrers, acabaran enfonsant el prestigi de l'alneari i de retruc la imatge de tota la ciutat i del teu estimat diari, també. Senyoreta Obsta, aquí porto una nota explicant tota aquesta història, d'acord? Analitzi-la amb calma. En ella hi faig constar que qualsevol deficiència eventual serà resolta, evidentment, però segons les possibilitats de la Junta del Balneari. Em doneu llibertat per publicar-la? No, espero que no sigui necessari. L'he dut per si de cas. Qui tenim aquí? Passaves per casualitat, Peter? O has vingut a ficar el nas en els nostres assumptes? Tens por que aquests senyors em donin suport en contra dels teus interessos? Ah. Així doncs, la senyoreta Obsta pensa publicar el teu informe. Se n'hauria de parlar amb més calma de tot això. La senyoreta Obsta no està tan boja com per arruïnar el seu diari amb uns fets tan poc convincents, Torres. Què vol dir això? Que has plantejat els fets des d'un punt de vista massa alarmista, Thomas. I, per tant, no et puc donar suport. Alarmista? Limita't a publicar l'informe i ja m'encarregaré jo de defensar-lo en persona, si cal. Ni vull, ni goso, Thomas. Que no goses? Obsta, ets tu la directora del diari. Ets tu qui decideix què vols publicar o no. No, Thomas, no són els propis lectors els qui decideixen què no volen llegir. Exactament. Ja ho veig. De manera que és impossible publicar el meu article a la veu del poble. Absolutament. Obsta, li negues al poble la seva pròpia veu i et segueixes considerant partidària de la llibertat de pensament? De tota manera, penso que aniria bé que publiqués la nota que li he comentat abans, en el cas que es propaguessin rumors innecessaris sobre la brutícia de les aigües. Avui mateix, senyor Calde. Obsta, torna'm l'informe que em vas demanar quan encara em donava suport. Ja no vull que el publiquis. El llegiré jo mateix en una assemblea popular. Tothom té dret a sentir la veritat. No aconseguiràs cap permís per fer una assemblea popular. Això és una vergonya, Pita. Fins aquí penses arribar? Doncs si cal, sortiré al carrer amb un tambor i es bombaré el que passa als quatre vents. No estàs tan bo, Tomàs. No trobaràs ningú que et vulgui acompanyar. Ja ho veurem. Veurem si la vostra perversió té prou poder per tapar la veritat. Va, Tomàs. Tomàs. Com qualsevol cosa que dugui sabates. Carai, bona nit. Bona nit. Carai, senyor Tòpica, vostè també aquí. No em perdo cap assemblea, senyor alcalde, i menys ara que venen eleccions. Ben fet. Bona nit. Perdó, una cosa. El doctor Storm em farà una conferència. Quan aplaudim nosaltres, ho demanem que li ve que... No, però es veu que no té raó, sempre està igual aquests dos. Clar, no té raó, ja ho sabíem dit. Però ho deia la veu del poble. Com ha de tenir raó, si no li han deixat ni el local de l'associació ni el que sigui. Ni tan sols la sala del balneari li han deixat. Doncs si no li han deixat res, segur que no té raó. Clar que no té raó. Com estàs, Catrina? Procura no esperar. Sí, bé, ja són dos quarts. Comencem. Benvinguts a tots a... aquesta assemblea popular que he convocat jo mateix... Primer s'ha d'escollir un moderador. No, no cal, senyor Garcia. Sí, que lògica, eh? La meva opinió és que s'hauria d'escollir algú que moderés aquesta assemblea. Però si tot el que pretenc és llegir aquests quatre papers, Peter. Una conferència del doctor Mèrit del nostre balneari pot donar lloc a diversitat d'opinió. Molt bé. Que la voluntat general faci la seva. No voldria pas assumir aquesta funció, senyor alcalde. Home, Slaxen, em sembla que són prou evidents els motius que et fan declinar aquest oferiment. Perdó. No, tot i així, és una tasca que vostè mateix faríeu a la perfecció. Un aplaudiment pel senyor Slaxen. Si la majoria confia en mi, realment no rebutjaré aquest oferiment. Permeteu-me res, dir quatre paraules. Sóc un home tranquil i pacífic.
amant del seny moderat i de la moderació assenyada. Però ja sabeu si em coneixeu. Jo, per tant, pregaria al respectable ciutadà que ha convocat aquesta assemblea que intenti mantenir-se dins els límits de la... De la moderació. No, no, res interrupcions, doctor Stockman, una mica d'ordres, que si no, no anirem enlloc, eh? Algú desitja la paraula, així per començar? Jo. L'alcalde té la paraula. Bé, bona nit a tothom. Atesa la íntima vinculació de parentiu que em lliga amb l'actual responsable mèdic del balneari, ja coneguda per tothom, m'estimaria més no haver de donar la meva opinió aquest vespre. Gràcies. És comprensible. Tot i així, la meva posició respecte al balneari i la meva preocupació per suprems interessos de la gent de la nostra ciutat m'obliguen a fer una proposta. Senyor alcalde, si vol, vaja. Bé, goso suposar que cap dels ciutadans aquí presents pot considerar desitjables que surtin a la llum certes afirmacions inexactes o bé exagerades sobre les condicions de salubritat del nostre balneari. Buc insígnia de la nostra ciutat. Molt bé, impedeixi el doctor Stockman fer la seva exposició sobre aquest cas. Impedir-lo? En una nota escrita per mi personalment i publicada a la Veu del Poble, i faig constar les dades necessàries perquè tots els ciutadans, sense excepció i sense prejudici, se'n puguin fer una idea. Cal afegir també que les modificacions totalment arbitràries que ens vol presentar aquí ara el doctor Stockman suposarien una càrrega fiscal per la nostra ciutat de 400.000 corones pel cap baix. A mi em va dir 300.000. A mi em va dir 200.000. No em sento obligada a justificar la meva actitud. Endavant, senyoreta Obstet. La posició de la Veu del Poble, pel que fa als grans problemes de la nostra ciutat, és ben sabuda per tothom. Dur a terme una acció periodística centrada en l'objectivitat dels fets. I en aquest aspecte no es pot negar que el doctor Stockman té la voluntat general en contra seu. I quina és l'obligació d'un diari com el nostre davant d'un fet com aquest? Gràcies. Gràcies, senyora. Moltes gràcies. I ara, si em permeteu, passarem a votar la proposta. No, no cal, de debò, no cal, senyor Larsen. Aquest vespre ja no tinc la intenció de parlar del famer del balneari. Bé, doncs, donem per acabada la setmana. He fet un tip d'observar com s'estan succeint les coses. I això que ara mateix està passant, davant dels vostres nassos, m'ho ha fet veure més clar. Voldria confiar-vos un descobriment que acabo de tenir. Molt més important que les modificacions necessàries per sanejar les aigües podrides del nostre balneari. No, res de balnearis, no em volia sentir parlar. No pateixi, senyors Laxa, ni deixin parlar d'una vegada. Aquest descobriment m'ha fet comprendre que allò que tenim principalment contaminat són les fonts de la nostra vida interior. I que tota la nostra comunitat s'alça sobre el famer de la mentida. Ja fa uns quants dies que vaig començar a donar-me de la immensa estupidesa de les nostres autoritats. En virtut de la responsabilitat que se m'ha atorgat, li proveixo que utilitzi aquesta mena de paraula. Em sembla molt mesquí, per part seva, agafar-se una parauleta com aquesta per provar de treure'm la paraula. El que no entenc... És com m'ha costat tant de calar aquests poderosos senyors que tinc al costat. I més tenint-ne un magnífic exemplar davant dels ulls. El meu germà Peter, sempre tan buit de cap, tan carregat de prejudicis. Tranquils! No penso dir res més sobre els nostres clubs, perquè acabo una tranquil·litzadora esperança que aquestes relíquies, aquests paquiderms amb les seves idees moribundes, ja tindran prou cura d'eliminar-se mútuament. Encara que avui es grimeixin certs interessos comuns per fer-nos creure que entre ells senten respecte i admiració. Mentida! El menyspreu que es professen és prou evident. Però, de tota manera, no és pas aquesta mena de gent el perill més imminent que té la nostra societat. No són pas ells els més actius a l'hora de contaminar les fonts de la nostra vida interior, no. No són pas ells els enemics més temibles de la veritat i la llibertat. L'enemic més temible és la incommovible i sempre conformista majoria. Aquesta estúpida massa morfa. Aquest és el meu destí. Ara ja el sabeu. Tots,
Jo sí, podria dir que les seves poc afortunades afirmacions. Mai de la vida. És precisament la gran majoria de la qual vostès en formen part qui em roba la llibertat de dir la veritat tal com és. La majoria sempre té la raó del seu costat. La veritat sempre. També. Doncs jo dic que la majoria no té per principi la raó al seu costat. No. És una d'aquestes mentides contra les quals un home lliure, amb les idees clares, s'ha de revoltar. Qui configura la majoria dels habitants d'un país? La gent intel·ligent? O els estúpids? Em penso que estarem d'acord que els estúpids són la immensa i espantosa majoria. Penso... Deixeu-me parlar. Penso en els pocs d'entre... No gaires. Que han lluitat amb força per les seves idees. Són gent que està, com qui diu, a l'avançada d'aquesta massa estúpida, que és la majoria. I penso dur a terme una revolució contra aquesta mentida on majoria i veritat. Perquè quines són aquestes veritats a les quals s'aferra la majoria? Les lleis! No, les lleis són les veritats tan velles i rancies que estan a punt de tornar-se una gran mentida totes elles. Són les veritats que defensaven la gent avançada de l'època dels nostres avis. I per tant, nosaltres ja no les podem admetre per reaccionar... L'única manera que aquesta majoria escleròtica abandoni el seu pas llestimós per la tela és gràcies a la cultura i al coneixement. Doncs endavant! Què us penseu que aquests senyors els interessa que la majoria tingui una veu forta i pròpia? No! I la veu del poble, que es considera la veu de la massa i la dipositària de la llibertat d'esperit i moral, encara els dona suport. Aquests senyors pretenen fer-nos creure que el vici, la corrupció i la pestilència espiritual no són del coneixement. Però aquesta idea que la cultura confon no és sinó una altra gran mentida. És l'estupidesa, la pobresa i la misèria de les condicions de vida que ells us imposen, que fan créixer la vostra ignorància. La manca d'oxigen i aire fresc debilita la consciència. I n'hi deu faltar molt d'oxigen a moltes cases d'aquesta ciutat si tota la immensa majoria vol edificar la seva fortuna sobre un famer de mentides i fraus. No es poden llançar acusacions tan greus contra la pròpia comunitat, Thomas! M'estimo tant la meva ciutat que prefereixo enfonsar-la abans de veure-la surar sobre les aigües podrides del seu balneari. L'home que pretén enfonsar la seva ciutat, per força ha de ser... un enemic del poble! Suggereixo que l'assemblea declari el doctor Thomas Stockman un enemic del poble! Però... sou un dècil, no us adoneu, no us adoneu del que està passant, però no us adoneu. Acte cinquè. De com l'home gaudeix clavant a la paret ànimes lliures com si fossin paperetes. Una carta per tu, Thomas. De qui és? L'amo de la casa. Ens fa fora. Diu que ho fa per força, per la pressió de l'opinió pública. Que no vol enfrontar-se a certes persones. A nosaltres, Katrina, tant se'ns en dona. Per què no marxem al món nou? Veieu haver un lloc on puguem tornar a començar. Ja ho has pensat bé, això de marxar? Que potser t'hi vols quedar? Tu mateix has pogut veure que la meitat de la gent d'aquesta ciutat és boja perduda. Si l'altra meitat no s'ha begut l'enteniment és perquè de tan curta de gambals no tenia enteniment per veure's. Tinc un document per tu.
de la direcció del balneari. Em despatxa. Sí, sí, em sap greu, però com a germà teu tampoc hi ha tingut res al respecte. La Junta està lligada de mans i peus a causa de l'opinió pública, Thomas! Esclar, Peter, no, esclar. Fes-te càrrec de la situació! També he vingut per dir-te que d'ara en endavant no podràs tornar a exercir la teva professió en aquesta ciutat. I això? La Veu del Poble ha publicat un informe demanant a tots els ciutadans que prescindeixin dels teus serveis. I t'asseguro que cap pare de família s'hi oposarà. Si et puc donar un consell, potser valdria més que durant una temporada abandonessis la ciutat. És exactament el que pensava fer. Ben pensat. Quan haurà passat mig any i després d'una madura reflexió, podràs avenir-te a acceptar el teu error, excusant-te amb una nota davant de la Junta del Balneari. I així poder accedir de nou a la direcció del balneari. És això? No ho sé, Thomas, qui sap? No ho sé. És una llàstima que hagis de marxar. No serà gens fàcil trobar un metge tan ben qualificat com tu. I què fareu amb l'opinió pública? L'opinió pública és sumament variable. Peter, ets el desgraciat més fastigós que he conegut en tota la meva vida! La teva supèrbia és pitjor que la teva tossuderia! No cal que gosis tornar! El teu cessament és irrevocable. Tens les portes del balneari per sempre més tancades! Saps que no gosaria fer mai un home lliure? Ho saps? No! Mira! No m'estranya, Peter. Un home lliure mai es revolcarà com un porc, ni gosarà comportar-se de tal manera que després s'hagi d'escopir el vell mig de la seva pròpia cara. Entre tu i jo, s'ha acabat qualsevol mena de relació. Hola, Gendre. Quin aire més sa i fresc que respira en aquesta casa. Deu ser perquè aquí sí que respira l'oxigen aquell que deies ahir a l'assemblea. O potser perquè us han trencat els vidres de les finestres. Doncs sí, ens han apedregat. Saps què hi porto aquí? Accions del balneari. Avui no costa gens trobar-ho. Però les heu comprades ara mateix? Amb la delicada situació que està vivint el balneari? Això és com llançar els diners! Si et comportes, ensenya, em deixes parlar, ho entendràs. Segons tu, tota la immundícia de les aigües prové de la meva fàbrica de Mòlida. És a dir, que la fàbrica que des de fa tants anys pertany a la família de la teva dona és la causant de tota la contaminació. Per tant, entenc que consideres que jo sóc la culpable de tot aquest podriment. Sí, mirat així, sí, però jo no... Saps amb quins diners he comprat aquest fes d'accions? Amb l'herència que li pertany a la meva filla, és a dir, a la teva dona, quan jo mori. Si segueixes assegurant que la meva fàbrica és un niu de cuques i porqueria i que contamina les aigües d'aquesta ciutat, aconseguiràs enfonsar el balneari, per tant, les accions de la teva dona. No valdran res. Què intenteu dir-me, exactament? Pensa-ho bé, Stoneman. Només que et desdiguis de les declaracions d'ahir, la teva dona serà la propietària del balneari. I amb aquest xantatge preteneu que em retracti públicament? Jo ja sóc massa vella per carregar la meva consciència a la ruïna d'aquesta ciutat. No vull que apedreguin les meves finestres. I de passada, vosaltres dos us haureu enriquit. Tampoc t'haurà sortit tan malament la jugada. Quan us tinc al davant és com si veiés el diable en persona. Així doncs, valdrà més que me'n vagi. Tens fins les dues per decidir-te. Si no vols que la teva dona es quedi sense res per assegurar el seu futur. I seria una llàstima perdre-ho tot. I més ara, que he llegit que et costarà exercir el teu ofici. Sou capaç de fer-li això a la vostra filla? És tu qui m'hi obliga. I si no em retracto? Les accions aniran a parar a beneficència. I la teva dona no s'endurà ni l'abric que porto.
Encara us atreviu a venir a casa meva com si res? Tenim una cosa a dir-te. Entenem que estiguis enfadat amb nosaltres pel nostre capteniment durant l'assemblea d'ahir. Jo en diria capitulació. Digue'm com vulguis. Ara ja no té importància. Per què no ens vas dir res de l'interès amagat en tot això, Thomas? A nosaltres dos que som els teus amics. No entenc res de res. I tant que sí, doctor. No val la pena que et facis el desentès. La teva sogra no va deixar aquest matí comprant accions del Baleari per tota la ciutat? Sí, això fa. Potser hagués estat més intel·ligent fer-ho fer algú altre. Si no haguessis demanat consell. Ara tothom ha pogut veure que l'interès amagat en tota aquesta història era fer caure el valor de les accions. Per comprar-les un preu rebentat. I tot seguit, suposem que faràs un comunicat públic retractant-te de tota aquesta història, arruint algun malaurat malentès. I com que des d'avui el bo del doctor Thomas Stockman és el propietari de la majoria de les accions del balneari, pam! T'hauràs enriquit de cop. No està malament, Thomas, però potser calia actuar amb més finesa, la veritat. No m'ho puc creure. I vosaltres dos què voleu, exactament? Ara que sabem de què va realment tota aquesta història, posem a la teva disposició la veu del poble. Necessitaràs cert recolzament mediàtic per dur a terme aquesta maniobra. I què en traieu, vosaltres dos, a canvi? No costarà gaire posar-se d'acord, eh, Thomas? I l'opinió pública? L'opinió. Com s'ho prendran els teus lectors si tot d'una defenses l'enemic del poble? Els faré entendre que et vas veure obligat a fer-te amb totes les accions del balneari, perquè consideraves que la ciutat... Per seguir creixent. ...necessitava beneficiar-se d'una manera més directa dels recursos del balneari. De la junta actual, només Thomas. Només defensava els seus interessos personals. En una societat lliure, la premsa té molt de poder, Thomas. I pensa sobretot, Thomas, que aquest afer de les accions es pot presentar de dues maneres. Si no em presto el vostre joc, m'empaitareu com dos gossos a una llebre. És llei de vida. Tota bèstia lluita per sobrevida. I el menjar s'agafa on es troba, Thomas. Doncs ja cal que aneu a buscar el vostre a les clavegueres, perquè aquí no hi trobareu res! Catrina, ens quedarem i plantarem cara a tots aquests. En aquesta ciutat? Sí, aquí. Aquí és on hi ha el camp de batalla i aquí és on hi ha la guerra que vull vèncer! M'han despatxat del balneari. I a més, la teva mare... Ja ho sé. Ho he sentit tot. I aquest parell de rates també. Eres aquí. Sempre sóc al teu costat, Thomas. Doncs així entens per què no vull marxar. No vull que m'arrosseguin pel fang de l'opinió pública i la seva majoria. Vull fer-los veure que aquests que s'anomenen a si mateixos liberals són els pitjors enemics dels homes lliures. Que els programes de partit avorten tota capacitat de viure. I que el seu oportunisme capgira la moral i la justícia de manera que al final viure és un fàstic. No et sembla que hauríem d'aconseguir que la gent ho entengués, tot això? Doncs tenim molta feina. El que vull és fer de tots nosaltres uns homes lliures i dignes. M'hi ajudaràs? Saps, Catrina? Avui em sento l'home més fort del món. Sí, Catrina. Ara comprenc que l'home més fort del món és aquell que està més sol. Wait to hold you, feel my arms around you. How long have I waited? Waited just to love you. Now that I have found you, don't ever go.